Barcelona 92. Aquí mateix, avui, demà i diumenge, tots a les 19 hores tindran lloc aquest pavelló i com prèvia del 36è torneig de bàsquet, 3 partits que disputarà aquesta selecció dels Estats Units contra un combinat de jugadors catalans. Amb el número 22 del Dover Team, J.R. Kondiski. L'entrenador d'aquest combinat dels Estats Units és el senyor Alex Jensen dels Utah Jazz. Volem fer un reconeixement a una gran jugadora molt jove des d'aquesta zona de Catalunya. Mamà Dembélé Traoré va venir amb la seva família aquí a Catalunya l'any 2000 procedents de Mali. Va començar al Club Esportiu Osona de Manlleu, on va jugar els seus principis que després va convertir-se en la fusió del Club Bàsquet Manlleu. I finalment, gràcies a la seva gran qualitat i habilitat, va passar al segle XXI durant 5 temporades. Va passar després de jugar a la Universitat de Missouri, als Missouri Tigers, i allà és on està jugant actualment. Ha estat a la selecció espanyola i aquest estiu el sub-20 medalla d'or a l'Europeu a Budapest. Un fort aplaudiment per Mamà Dembélé Traoré, que rep aquest reconeixement de part de l'organització d'aquest torneig.
prácticamente menos un año he asistido desde 2003 a todos los torneos que ha habido. Mil gràcies. Bueno, para mí es un verdadero gustazo, un plaer saludar-vos a Vic, a Sant Julià, a la comarca d'Osona. Un torneig molt particular, com deia la Pilar, un torneig que d'entrada l'organitza l'Associació de Bàsquet Sant Julià Vilatorta, que és una entitat esportiva sense ànim de lucre, que no té equips i que no juga durant el torneig. Al final som una colla de friquis, de bojos del bàsquet, que alguns, jo en aquest cas porto 38 anys de president del bàsquet Sant Julià, que em van enganyar quan es va fundar i no he lograt enganyar ningú més perquè agafi el relleu, que tot l'any treballem per això, tot l'any. Ningú cobra, si algú agafa el cotxe se'l paga, si algú fa fotocopia a casa s'ho paga, si algú fa... Jo els dic que si t'anessis a pescar o a jugar a golf també costaria calés. Per tant, això és una cosa que funciona així. Per tant, aquests som nosaltres, Bàsquet Sant Julià, aquesta colla de bojos del bàsquet que fa 38 anys que fem això i ho hem convertit en el nostre hobby. Molt contents de tornar, i jo crec que si no tornàvem aquest any es perdia l'activitat. L'activitat és més petita, sí, en quant a volum, però vam tenir 3 partits americans el dia 5, 6 i 7 guapíssims. Avui tenim una CB, tindrem cadet preferent, tindrem júnior preferent, tindrem un partit d'EVA d'exhibició, tindrem el concurs d'esmaixades i triples. Igual que és únic que hi hagi 50 friquis que facin 40 anys que fan un torneig com aquest i treballin tot l'any, és única la implicació que té els àrbitres en aquest torneig. Per nosaltres, jo no em cansaré de dir-ho, sou un organitzador més, exactament igual, el Jordi, Pilar i companyia ho saben. Per tant, sou organització, sentiu-vos com a casa, i aquest any fem 2 homenatges, i els 2 em fan molta il·lusió. Fem un homenatge al Joan López, que ha estat directiu i ha estat el president de l'Associació Catalana d'Entrenadors de Bàsquet durant molts anys. Llavors, el partit d'avui del Manresa Girona, a la mitja part, li fem una placa, li donem una placa i fem un homenatge. I l'altre em fa molta il·lusió, que és la senyora Pilar Landeira, que li fem un homenatge perquè ara, suposo que ho sabeu, fa 30 anys que va ser la primera àrbitre dona que va pitar la CB. Es compleixen exactament 30 anys. Amb la qual cosa em fa especial il·lusió fer-li aquest petit i modest homenatge, però molt sentit a la Pilar. Aprofiteu, i ara com a directius de la Federació Catalana de Bàsquet, i jo en el meu cas el comitè esportiu, aquí venim a treballar, tots estem en pretemporada i per tant aquí us ve a treballar i a disfrutar del bàsquet. Doncs que el que treballeu ho disfruteu, si teniu alguna ocasió d'anar a la piscina i teniu accés gratuït. Jordi, no, no, Això no. Si algú és molt petitona, tinc 11 o 12. Això jo una. Us sembla la samarreta xula, Has vist? Hosti, quina samarreta més xula. A mi m'agrada. Us agrada o no?
Escoltem l'himne nacional de Catalunya aquí a Sant Julià de Vilatorta, comarca d'Osona. Sempre sonen els segadors a Sant Julià de Vilatorta, himne nacional de Catalunya. És la 36a edició d'aquest torneig tan important de la Catalunya central. Els 2 últims anys no s'havia pogut celebrar per la pandèmia. No és només aquest partit ACB, hi ha concurs d'esmaixades, hi ha clínics, hi ha memorials, els esmentarem durant la retransmissió. Aquest és un dels plats forts d'aquest torneig de Sant Julià de Vilatorta, i TV3, a través d'Esport 3, acostuma a estar en el partit ACB. I aquí tenim a Dani Pérez, l'altre capità, fent el pick and roll amb Babatunde Olomouilla, l'ex de l'Andorra, aquest jugador de Sierra Leona, precisament Pérez de nou, i cap a l'altre Pérez, que ens encanta, Tyson Pérez. Hi ha un ambient espectacular, com sempre, aquí en aquesta bonica població de la comarca d'Osona, 36a edició del torneig de Sant Julià. La gent té ganes de bàsquet, es veu? Sí, Estem a finals d'agost. Mira, 2 més. I aquí tenim Aito García Renese. Roman farà 76 anys al desembre. El rebot ara sí del tortosí Sorolla cap a Josep Frank. I aquest triple que acaba entrant al segon de Girona. Miletic. Fàcil. Es posa per davant Girona. Hi ha hagut una pluja intensa. De fet, quan hem arribat a Sant Julià, hi havia algunes pistes exteriors on fins aleshores s'estaven jugant partits, perquè recordin que és un torneig on hi ha partits de totes les categories i a correcuita tothom estava anant cap als cotxes, s'ha hagut de parar. Veiem l'estaf del Manresa, amb Pedro Martínez, amb Salva Camps, amb Marc Castany. Hem vist els aficionats manresans ja, donant color en aquest pavelló petit però bonic de Sant Julià de Vilatorta. Marc Gasol, fiabilitat, passen els anys, els seus percentatges sempre són altíssims, Roman. És un jugador que té tiro exterior. Ara el Gerard Soler, comentarista de bàsquet també i gran periodista, ja ens ha resolt el tema de a qui s'assembla. Ah, sí? Hòstia, Jerry Hardin, és que aquest... Enciclopèdia, no? Aquest és enciclopèdia, hòstia. És que estem parlant d'un nivell molt alt, del Gerard. Clar, Milwaukee, Itàlia, Brandon Jennings. Correcte. Gràcies a Gerard Soler, una forta abraçada. En l'equador del segon quart, a Sant Julià de Vilatorta, amb un torneig que després de 2 anys de pandèmia i sense poder-se celebrar ha tornat. I això és el més important. La passada cap a Tunde. Sí. 40è punt del Manresa per arribar al descans. Molt ràpidament, l'Associació de Bàsquet Sant Julià de Vilatorta, que organitza aquest 36è torneig, vol retre un sentit homenatge a 2 persones molt estimades per nosaltres. En primer lloc, el nostre vicepresident, Antoni Sanicolàs, fa entrega a en Joan López, durant molts anys president de l'Associació Catalana d'Entrenadors de Basquetbol. Joan, moltíssimes gràcies per l'ajut que ens has donat en el torneig i, escolta, aquesta placa que t'entrega el Toni és una mostra del molt que t'apreciem. I així mateix, per mi una satisfacció fer entrega a Pilar Bandeira. Pels que no ho sabíeu, la primera dona en ser àrbitre ACB ara fa 30 anys. A més, companyia directiva de la Federació Catalana de Bàsquet, una magnífica persona. 20 anys coordinant els arbitratges del torneig. En aquest cas, amb Antoni Pilar. Aquí el tenim, mitja volta. Marca de la casa, aquesta mitja volta. Avui que debutes a Esport 3, Roman, t'hem posat un esforç extra perquè els decibels estan altíssims en aquest pavelló. No, la veritat és que la gent... embogit. No, i a més tenim tota la canalla aquí darrere
que només han fet que menjar i beure, que no m'han donat res, i a sobre ara estan aquí cridant perquè estan tirant els típics regals, les típiques gorres, les típiques bosses, i Déu-n'hi-do el xivarri que tenim aquí darrere muntat. Veiem algunes de les millors accions d'aquest tercer període. Ha acabat aquest temps mort a Sant Julià de Vilatorta, 36a edició, un torneig que va començar un grup d'estiuejants barcelonins a Sant Julià. El primer any van ser 4 equips i després aquest torneig va acabar sent enorme, enorme. Amb equips internacionals també han fet partits de bàsquet universitari. I un torneig que, bé, doncs ha sortit de la pandèmia, com la majoria d'esdeveniments esportius, i ara doncs tornarà els pròxims anys segurament a reflotar. Arriba Marc Gasol, no! En la segona opció. S'ha sortit aquesta esmaixada. Bortolani, dels que menys hem vist, l'ha perdut Manresa. I ara anota Taylor, 56-62, la màxima de l'equip gironí. Bonissa no, aquí abajo. El primer de tot, sigueu benvinguts a Sant Julià de Vilatorta, sigueu benvinguts en aquest 36è torneig de bàsquet de Sant Julià de Vilatorta. Un apunt molt ràpid, tot i que probablement ho sabeu, organitza l'Associació de Bàsquet Sant Julià, que és una entitat esportiva sense ànim de lucre que es va crear l'any 85 i que té com a única missió fer el torneig de bàsquet, no només pel que fa als partits de pretemporada, que alguns han estat molt nombrosos, sinó totes les activitats lúdiques de lleure, però també de bàsquet. I dins de les activitats de bàsquet n'hi ha de molts tipus. Vam tenir ahir un partit de CB excel·lent. Sempre hem pensat que si aquí en algun moment m'hagués de reunir 200 i escaig equips, que vol dir més de 200 entrenadors que porten molts d'ells el seu preparador físic, el seu INEF, el seu ofici, etc. Quina llàstima no aprofitar que estem tot aquest cabal de gent aquí durant 3 dies per fer una formació continuada mèdica dirigida a aficions, preparadors i una altra pel que és el equip d'entrenadors que coorganitzem amb l'Associació Catalana d'Entrenadors de Básquetbol. Me acompaña también Raquel Yuste, que ella es fisio y además es miembro de la Junta Directiva del club local del Básquet San Julián. Ha estado organizando un montón de años y hemos aprovechado su expertise como fisio para que nos acompañe en esta mesa redonda. Y me acompaña la persona importante, es la que está a mi izquierda, Toni Gobet, también gran amigo, que ya había estado en esta mesa redonda hace unos años y que ha sido terriblemente amable en un 27 de agosto y siendo ya repetidor, se ha puesto todas las facilidades para estar entre nosotros. Es fisioterapeuta, como hemos dicho, y diplomado en enfermería. Os explicará la evolución de la fisioterapia en un equipo de baloncesto. Él ha estado más de 30 años como fisioterapeuta del Fútbol Club Barcelona de básquet y además ha estado unas 9 veces en Juegos Olímpicos con la selección española. Primero hablará él, haréis preguntas las que tengáis y seguidamente hablará la doctora Silvia Treviño y finalmente acabaréis haciendo también preguntas. Ella es doctora de Medicina Deportiva en el Green Girona y también está en la Federación Catalana. Y además como Federación Catalana yo creo que es una jornada interesante y sobre todo yo creo que va a ser muy
chula, que es lo que hemos hablado Tony y yo, muy chula porque vais a, los que no lo conocéis, a conocer la historia. Cómo empezó todo, tanto de fisioterapia como de medicina y en qué situación estamos actualmente, que yo creo que es lo más importante, ¿no? Gracias por todos los halagos. Yo no me considero tanto como ellos dicen, simplemente que soy una persona que he tenido el honor y la suerte de trabajar en lo que me gusta y como me gusta. Y todo lo demás es fácil. Recuerdo clases lapidarias, mi época de los años de sí estuve trabajando con Lior Nix, el trainer de aquella época era Mike Sanders, y me dijo esta frase muy importante: no te cases nunca con ningún jugador. En un equipo todos son iguales. El jugador, si te casas con alguno, este jugador se irá, pero tú seguirás estando allá dentro. Y los temas del vestuario es muy complicado. Nix, me dijo: señor Robert, tu trabajo es recuperar jugadores para que jueguen. No te preocupes del día de mañana, porque ellos tendrán la vida solucionada y tú seguirás trabajando lo mismo. Para estar en movimiento y todo sabe recuperar el movimiento. Nada se recupera en la cama ni en el reposo. Comienza el espectáculo. En un fisio, en un equipo, hay que tener en cuenta que hay entrenamientos físicos, técnicos, individuales, hay desconcentraciones y hay los partidos. Pertenecemos a un staff y dependemos del entrenador y del médico. Básicamente, entrenador y médico. Colaboramos con el preparador físico. Hay entrenadores que a veces nos complican o nos complican la vida, o nos ponen en el dicho, es que a veces el doctor da un diagnóstico y el entrenador dice: oye, ven para acá, estoy aquí y dice: ¿cuántos días? Esta especie, y esto es otra frase del entrenador de Lakers, que me decía: Tony, no olvides nunca que el fisio es el puente entre el vestuario y el entrenador. No el chivato, es el puente.
Bona. Stop. Ara faré un contra un humà. D'acord? Aleshores, tu arrencaràs i tu jugues un contra un contra ell. Vale? Sí? Què pots anar fent? Pots anar buscant i tu has d'anar buscant a ell. Vale? Has d'anar buscant i intentar estar més ràpid possible, però amb baixa velocitat. I intentar trencar. Molt bé. Les vecines que li va. Pues no sé, me voy. Fem una mica de pa. Ja pa? Mira, demana. Està gravant, noia, si ho diu a la càmera.
ells han assistit al nostre torneig. Moltes gràcies una altra vegada per venir. El 36 torneig de bàsquet de Sant Julià de Vilatorta. Faré foto de grup amb els dos equips. Moltes gràcies al públic assistent. El senyor Vives Carrera. Gràcies una vegada més per venir. Un aplaudiment. Ells també ens mereixen un agraïment per part nostra. Gràcies a la Federació Catalana de Bàsquetbol per ajudar-nos tant a organitzar el torneig de bàsquet de Sant Julià de Vilatorta. Un aplaudiment.
Segon, convoca eleccions de president, que ja la demana. Toni, vicepresident! S'està llamant els llavis ja!
I a més amb algun... És que tinc por que si no arriba a bullir, tingui farinosa. Bueno, com has deixat dir, en pas. Pot ser de xocolates encara. Serà 30 pas 80 anys. Doncs no sé si ens molestarem o no, Roja, Sí. L'any que ve que no vindré seré jo. Espera. L'aixecaran, no vol, només que el tio, només pujar. Llavors així mare. Sí, però si normal, vaig entrar. Va, Manolo, que ja el tens. Una mica del cap. Anem-hi a pensar ja! A robar, mira, tot aquí! Vinga, som-hi! Ramposa, ¿qué me pasa?
Ya la tens allà, El senyor Miquel Sans, president de l'Associació de Bàsquet, fa entrega d'una placa a la Federació en commemoració del 30è aniversari del primer partit de bàsquet en cadira de rodes i del 50è aniversari de la Federació Catalana d'Esports per a persones amb discapacitat física. Moltes gràcies una vegada més per venir al torneig. Gràcies per portar aquesta Supercopa de Catalunya i, com no, us esperem l'any vinent. Gràcies a tots per venir. Final d'aquesta Supercopa amb cadira de rodes, Posta Daurada Reus 63, Unés Barça 66. Federació Catalana d'Esports de Persones amb Discapacitat Física. Francisca Bora com a capitana. El capità de l'equip Unés Barça, Òscar Pérez. Enhorabona, campions. Una vegada més, moltes gràcies als dos equips, a la federació per venir, per fer la Supercopa Catalana aquí a Sant Julià, al nostre torneig. I com no, fins l'any vinent.
categoria que tot just s'ha resolt. Proseguirem amb l'ordre clàssic de sempre del torneig. Europe, que ja va ser campió a l'última edició. D'aquí de Vic, els Form System. Molt bé, campions. Molt bé, Tona. Ens anem preparant els minibàsquets masculins. Ens anem preparant amb el preinfantil femení. Aquestes mostres ja les tenim camí de Valls, però el nostre company d'organització, el Toni, recull en nom de l'Associació Esportiva Claret. Els infantils masculins es van preparant per saltar pista. Vinga, nois, foto! Perquè ja t'avanci, Toni, company nostre. Foto de Claret. A la categoria. Mentrestant, estem preparant ja l'infantil masculí. Fem foto. I en cadet femení, el sotscampió. Anem preparant la cadet masculí. Foto. I es va preparant ja el campió. Han estat els campions. Primer cop cultural, primer cop aquí a Sant Julià, però no l'últim. Us esperem l'any que ve. Femenina. Elles... Passarem a la júnior masculina. I en aquesta sènior femenina no federada. Em penso que són uns quants anys de torneig, diria. Després recollirem nosaltres, els hi farem arribar el trofeu.